L'any 1914, Catalunya comença una nova etapa, una fita històrica en el seu camí cap a l'autogovern. El 6 d'abril d'aquell any es constitueix la Mancomunitat de Catalunya, el primer òrgan de govern propi després de 200 anys. És la conseqüència d'un llarg procés històric que arrenca amb la Renaixença a les primeres dècades del segle XIX. Aquest catalanisme, fortament arrelat en la història i la cultura, fa un pas cap a la política al tombant de segle. El triomf del catalanisme polític desperta l'entusiasme al país, però també l'hostilitat dels militars, un grup dels quals, l'any 1905, assalta les redaccions de la revista satírica Cucut i del diari de la Lliga La Veu de Catalunya. L'atac fa néixer un gran moviment d'indignació que cristal·litza en la unió de tots els partits catalans en una gran candidatura, la Solidaritat Catalana. En aquest context, l'any 1907 és elegit president de la Diputació de Barcelona Enric Prat de la Riba. Nascut a Castellterçol l'any 1870, advocat, fundador de la Lliga Regionalista i director de La Veu de Catalunya, serà l'home decisiu no només per dotar el catalanisme d'un programa polític a través del seu llibre La nacionalitat catalana, sinó perquè assoleix la unió de les 4 províncies catalanes en un sol òrgan, la Mancomunitat. Des de la presidència de la Mancomunitat, Prat demostra que és un líder capaç de modernitzar, educar i construir un país i compta sempre amb els millors experts i col·laboradors, fossin quines fossin les seves idees, i traça plans i crea institucions destinades a perdurar. La Mancomunitat, l'any 1914, quan es va posar en marxa, les primeres actuacions van ser en l'àmbit del que es coneixia com la beneficència, més que no pas en la sanitat estrictament com l'entenem actualment. La situació social és molt dura, Esclar, no hi ha sanitat pública, no hi ha escola pública, no hi ha les 8 hores o el descans o les vacances, això no existeix. I justament la Mancomunitat és un intent de crear les condicions per canviar i per millorar les condicions de vida de la gent. En l'àmbit de la sanitat i de l'assistència social, una de les primeres prioritats que es fixa a la Mancomunitat és la millora de les condicions en què les dones donen a llum. Fins aleshores, la maternitat era un lloc també pràcticament reservat per els embarassos extramatrimonials, on acudien allà les noies per parir i normalment deixar els nens, els nadons, en la inclusa. Aleshores, la idea del doctor Fargas, i que va fer seva la Mancomunitat, va ser la de dignificar la maternitat, i per això se li va donar el nom d'Institució Maternal Catalana, amb la idea de que allà hi poguessin acudir totes les dones embarassades a tindre els seus fills amb unes condicions tècniques i higièniques que no es donaven amb la majoria dels parts que es feien a casa, en els domicilis particulars, on hi havia, inclús, no hi havia aigua corrent. El doctor Miquel Arcàngel Fargas i Roca és veritablement el reformador de l'atenció a les mares i als seus fills a través de la Institució Maternal Catalana, fundada i projectada per ell mateix. Nascut a Castellterçol, com el seu bon amic Enric Prat de la Riba, havia estat un alumne inquiet, brillant i avançat, i havia dut a terme la primera operació amb només 23 anys.
Aquella operació, consistent en l'extirpació d'un tumor ovàric, el va fer decantar-se per la ginecologia i l'obstetrícia, especialitats que impulsaria amb una gran preocupació pels nous avenços en cirurgia i asèpsia que va introduir al país. És nomenat director del Departament Anatòmic de la Facultat de Medicina de Barcelona i l'any 1893 aconsegueix la plaça de catedràtic de ginecologia i obstetrícia, a través de la qual porta a terme una gran tasca docent que deixa un bon nombre de deixebles. També va fundar la seva pròpia clínica. Paral·lelament, Fargas presideix diverses institucions mèdiques catalanes com l'Acadèmia i Laboratori de Ciències Mèdiques, l'Acadèmia de Medicina i la secció de Ciències de l'Institut d'Estudis Catalans. És un dels firmants l'any 1913 de les normes ortogràfiques del català. En sintonia amb aquest sentiment catalanista i cívic, promou i presideix el primer Congrés de Metges de Llengua Catalana del 1913. Fargas destaca pel seu compromís polític, que el porta a fundar amb el seu col·lega Bartomeu Robert la Unió Regionalista. Aquesta es fusionarà amb el Centre Nacional Català de Prat i formarà la Lliga Regionalista, de la qual Fargas en serà elegit vicepresident. El 1914 és nomenat senador del Regne per la Universitat de Barcelona, posició que utilitza per defensar l'autonomia universitària. Aquell mateix any 1914, el president Prat de la Riba confia en Fargas com a conseller en les tasques de govern relatives a qüestions sanitàries. Entre les múltiples mostres d'aquest assessorament, destaca el decisiu impuls donat a la transformació radical de la casa de maternitat en la institució maternal catalana, tal com ja havia projectat l'any 1913. El projecte, però, queda truncat per la mort prematura de Fargas al 1916 a causa d'un vessament cerebral. El recinte de la maternitat a les Corts s'havia començat a construir amb la idea d'acollir la Casa Provincial de Maternitat i Expòsits de Barcelona, dedicada a l'assistència dels nens abandonats i a l'atenció a les mares solteres. Fins aleshores, aquesta institució es trobava al carrer de Ramelleres, a Ciutat Vella, en unes dependències velles i poc adequades. El 1925 s'inaugura el recinte de la maternitat al Pavelló Rosa, destinat a les anomenades embarassades secretes, dones que havien quedat en estat sense estar casades. Com que això era molt mal vist en aquell temps, es retiraven abans que l'embaràs fos evident i tenien el fill en aquest lloc on molt sovint els petits es quedaven. Un altre dels edificis del recinte, el Pavelló Blau, es projecta durant la Mancomunitat i es comença a construir el 1928. Al seu interior s'instal·la una casa maternal destinada als serveis d'obstetrícia, ginecologia i mares casades. També acull una policlínica amb consultori, sales de reconeixement, administració, biblioteca i dependències per metges i interns. Igualment hi ha l'anomenat pavelló d'infectades i una església baptisteri. Posteriorment s'hi construeix el pavelló Hèlios, destinat a infants tuberculosos. Molt més tard, el 1953, s'hi aixeca el pavelló Cambó, costejat gràcies al llegat del mateix Cambó i destinat a ampliar la borderia. El recinte de la maternitat ocupa una extensió de 85.000 metres quadrats i està format per 16 edificis, la majoria d'estil modernista i noucentista. Es van contractar a metges ginecòlegs i es van contractar a metges pediatres per tindre un servei 24 hores. Es va equipar tècnicament a l'edifici de la maternitat amb els instruments mèdics més moderns d'aquell moment, i això va fer que la mortalitat en els parts en la maternitat va disminuir notablement. Un dels temes sanitaris que la Mancomunitat es proposa millorar és el del tractament de les persones amb problemes mentals. Fins llavors, els estigmatitzats com a bojos havien estat tractats d'una manera inhumana. Estaven recluïts en alguns establiments fora, per dir-ho així, de la vista, de la circulació, amagats de la societat. Però d'una manera que no rebien ni un diagnòstic, ni un tractament, ni unes atencions adequades. Per això la dita aquesta en català, que val més sentència de jutge que de metge, en el sentit de que les persones, per exemple, que estaven empresonades, sabien, tenien una data
per dir-ho així, de sortida de la presó, mentre que la gran majoria dels bojos se sabia quan entraven, però la majoria ja no sortien. Ara és un tema important, però la salut mental ha estat molt temps arraconat, vull dir, els manicomis, I la Mancomunitat, una cosa que fa és aquesta, és la construcció i això de Santa Coloma, que es veu passant per l'autopista, bueno, és un edifici preciós, diguem-ne. Aquesta manera d'atendre, de tractar en les persones malaltes mentals era realment nova, perquè, com els explicava abans, els malalts mentals estaven, diguem-ne, guardats, podríem emplear aquesta expressió, estaven simplement guardats en un edifici, però sense ser considerats realment com a malalts. O sigui, la malaltia mental tenia una consideració de malaltia de l'esperit, i aleshores estaven una mica marginats de les atencions mèdiques. Eren això, persones marginades de la societat. I la Mancomunitat fa un salt conceptual, qualitatiu, molt important en aquest sentit. En aquesta direcció hi estaven anant països que eren de lo més avançat d'Europa, que eren Alemanya, Bèlgica i França. I d'alguna manera l'aspiració, l'objectiu de la Mancomunitat era portar Catalunya al mateix nivell dels països més avançats, més civilitzats d'Europa. El recinte Torribera, a Santa Coloma de Gramenet, s'escull per acollir el centre assistencial per malalts mentals per la seva bona orientació de cara al migdia, de manera que rep la llum directa del sol. Al mateix temps està protegit per la serralada de Marina, que el resguarda dels vents. En l'informe tècnic que elabora l'arquitecte Joan Rubió i Bellver, s'afirma que difícilment podria trobar-se en les immediacions de Barcelona una altra finca que, en l'aspecte de l'orientació, fos tan adient com la Torribera per establir-hi una casa de salut i de benestar. En el concurs de projectes presentats s'escull el que elaboren els arquitectes Josep Maria Periques i Rafael Masó, que preveia 21 pavellons. Les obres comencen el 1926 i el centre s'inaugura el 1930 quan s'hi traslladen 90 malalts crònics del Centre de Salut Mental de Sant Boi de Llobregat. El complex inicial s'amplia el 1935 amb la construcció dels pavellons anomenats Immaculada i Montserrat. El 1942 s'acaben les obres dels pavellons Lourdes i Sagrat Cor. 20 anys més tard s'hi afegeix el pavelló de Sant Pau. 10 anys després, el central i el docent, i una zona poliesportiva. Aquesta àrea dedicada a l'esport es cedeix posteriorment a l'Ajuntament de Santa Coloma. Més tard, al recinte s'hi afegeix un centre docent per metges internistes residents de psiquiatria i per psicòlegs clínics. El 1995, el centre es concerta amb el Servei Català de la Salut. L'any 2003, els centres assistencials de Torribera adopten el nom d'Emili Mira en honor d'un dels psiquiatres més prestigiosos que ha tingut Catalunya. Respecte al tema dels alienats, el que es volia fer és que aquests no fos un dipòsit de bojos, sinó que fos un centre de tipus mèdic hospitalari on fossin correctament diagnosticats els diferents problemes mentals que tenien aquestes persones i no solament això, sinó que fossin rehabilitats amb la idea de ser reincorporats a la societat, de tornar a incorporar-se a la societat i poder ser persones útils i viure en el medi social normal. La Mancomunitat va posar en marxa el patronat
de malalts mentals curats, de tal manera que el pas des del manicomi a la vida, diguem-ne, a la vida social exterior, no fos una cosa sobtada, sinó d'una manera gradual. També va posar en marxa una granja escola, on aquestes persones, diguem-ne, amb una activitat agrícola a l'aire lliure, tranquil·la, els hi facilités aquesta rehabilitació. La renovació psiquiàtrica a Catalunya que emprèn la Mancomunitat té molts noms. En primer lloc, hem de destacar Domènec Martí i Julià, estudiant brillantíssim que amb només 19 anys ja havia acabat la carrera de Medicina, especialitzat en psiquiatria. Va ser director de l'Institut Frenopàtic de les Corts i president de la Societat de Neurologia i Psiquiatria. Gran exponent i introductor de les idees progressistes i científiques en medicina i representant del nacionalisme català d'esquerra afí al socialisme. Prat de la Riba li encarrega la planificació del Servei d'Alienats de Catalunya. La seva tasca la continua a la seva mort l'any 1919 el seu deixeble Salvador Vives i Casajoana, director del manicomi de Salt i l'únic que té al seu càrrec la Mancomunitat i que avui porta el nom del doctor Martí i Julià. Vives és comissionat per la Mancomunitat perquè estudiï els serveis psiquiàtrics d'Itàlia, França i Bèlgica. El manicomi de Salt és el banc de proves de la reforma impulsada per Martí i Julià i continuada per Salvador Vives. Amb aquesta renovació es vol contemplar la possibilitat de tractar i curar el malalt mental, cosa fins ara impossible. Alguns dels aspectes que ell apunta veuran la llum en la reforma que cristal·litza als anys 80 del segle passat. Vives i Casajoana veu clar que cal una sectorització del centre mental amb la construcció dels 2 pavellons d'observació que separen els malalts crònics dels acabats d'ingressar per tal d'evitar la cronificació i poder tractar adequadament cada cas. Per altra banda, a Salt, el Patronat de Malalts Curats pretén la reinserció social del pacient i inicia el tractament ambulatori de la salut mental. Va ser molt important la tasca d'un psicòleg belga, Duelshauers, que, a més, després, durant la dictadura, va promoure una sèrie d'enfrontaments amb les autoritats quan va ser destituït. George Belshauers es fa càrrec del Laboratori de Psicologia Experimental patrocinat per la Mancomunitat. Belshauers inicia la seva tasca amb un doble vessant, científic i pràctic, és a dir, combinant la recerca, la docència i l'aplicació pràctica i donant a conèixer les darreres novetats europees en psicologia. La seva tasca, però, queda interrompuda pel cop d'estat de Primo de Rivera. Després de marxar de Catalunya, l'any 1926 escriu el llibre Catalunya i el problema català. D'entre les noves generacions de metges formades en els anys de la Mancomunitat, cal destacar especialment Emili Mira i López. Nascut a Cuba i fill d'un metge militar, va acabar la carrera de metge als 20 anys i ja d'estudiant va assistir com a alumne intern al Laboratori de Fisiologia dirigit per August Pi Sunyer. Com a metge de l'Hospital Clínic és pensionat per visitar els millors laboratoris de psicologia experimental europeus i el 1926 passa a dirigir l'Institut d'Orientació Professional de Barcelona. Després de la proclamació de la República, Mira crea una secció de psicopedagogia que obté un gran ressò a Europa. Professor de la primera càtedra de psiquiatria d'Espanya a la Universitat Autònoma de Barcelona, esdevé director de l'Institut Pere Mata de Reus i del Sanatori Psiquiàtric de Sant Boi de Llobregat. El 1937 és nomenat cap dels serveis psiquiàtrics de l'Exèrcit Republicà. Després de la guerra, s'exilia i mor al Brasil l'any 1964. Després va ser molt bescantat, després de la guerra, però que en aquesta època va ser l'introductor del que en podríem dir l'assessorament psicològic o la classificació psicològica dels joves que volien iniciar-se en una o altra via laboral o professional. Fins i tot ja cap a l'any 20, ja molt al final de la Mancomunitat, es fa un congrés, el primer congrés internacional de psicopedagogia es fa a Catalunya, precisament, a Barcelona, es fa precisament per aquesta iniciativa que tenia l'Emili Mira. Entre les tasques que emprèn la Mancomunitat hi figura la de lluita contra algunes malalties que estan molt arrelades a Catalunya.
Ara no ens ho podem creure, vull dir que el paludisme, o com se diu ara més la malària, fos un problema sanitari a Catalunya als anys 20 o als anys 10, vaja. Però sí, ho era des de Castelldefels fins al Delta de l'Ebre i també a l'Empordà. El que ara en diem els aiguamolls de l'Empordà, doncs eren això, eren aiguamolls, com ho són ara, i en el seu entorn hi havia mosquits que transmetien el paludisme. Precisament en aquells anys, una de les dèries, que ara ens semblaria horrorosa, era d'assecar aiguamolls, perquè els aiguamolls oferien un potencial risc de malaltia, de paludisme. Hi havia focus, en concret, per exemple, a la zona del delta de l'Ebre, amb el cultiu de l'arròs, amb aigües estancades, doncs era un lloc on es produïen epidèmies de paludisme cada any. En el delta del Llobregat, aquí a les portes de Barcelona, també. I inclús en la comarca de Lleida, del Baix Urgell, també hi havia paludisme. A més de lluitar per erradicar el paludisme a Catalunya, els serveis mèdics de la Mancomunitat emprenen una campanya contra dues malalties més. La tuberculosi, que a principis del segle XX és una plaga, i la febre tifoide, una malaltia que es transmet a través de l'aigua i que provoca nombroses baixes. Aquí a Catalunya va ser el tercer, diguem-ne, país, el tercer territori, després de França i crec que Bèlgica, on es va començar la vacunació BCG, la vacunació contra la tuberculosi. La prevenció s'introdueix per primera vegada en els hàbits sanitaris i apareixen per primer cop auxiliars professionals per les tasques mèdiques. A Espanya hi havia doncs, els metges i els practicants en medicina, no? que es deien, el que també es coneixia fa uns anys com ATS, ajudant tècnic sanitari. Infermeres no existien. Havien el personal religiós, que feien tasques d'auxiliar sanitari en els centres sanitaris i també en els domicilis particulars. Doncs bé, en aquesta idea de modernitzar i perfeccionar les atencions sanitàries a la població, la Mancomunitat va posar en marxa l'any 1917 l'escola d'enfermeres. La Mancomunitat va, per dir-ho així, iniciar i incidir en els tres nivells, és a dir, la formació, l'assistència i també la recerca, la investigació. I així, per exemple, en l'Hospital Clínic, a la Facultat de Medicina, va posar en marxa l'Institut de Fisiologia, que, dirigit pel doctor August Pissunyer, va ser un centre de recerca del que actualment en diríem d'excel·lència, conegut a nivell internacional per les seves aportacions. La tasca de la Mancomunitat en el terreny sanitari i assistencial aconsegueix la creació de la gran infraestructura de la maternitat de Barcelona i la millora de l'atenció als malalts mentals. Pel que fa a la lluita contra malalties concretes, destaquen l'erradicació pràctica del paludisme i una important millora en la lluita contra la tuberculosi i la febre tifoide, així com la introducció de la prevenció com un procediment bàsic habitual per la millora de la salut col·lectiva.